I aquesta hora, 11:25, Samantha Villar, Lucía Ramis. Hola, què tal? Bon dia, com estem? A partir d'ara farem alguns cara a cares polèmics. Cara a cara. Bueno, cara a cara tampoc. Cara a esquena? Totes aquelles cara polèmiques que ens arriben, que no tenim temps ni espai en aquest programa per debatre, de tant en tant ho farem aquí també amb la Lucía Ramis i la Samantha Villar. Avui volem parlar d'arbres. Abraceu arbres, vosaltres? Jo ho he fet. Has abraçat arbres? No! Sí, jo he abraçat un arbre. I què has sentit? Has sentit, Pau? Clar, és que en un context molt determinat, en un rodatge sobre la recerca d'un mateix, no? Mm. I aleshores et feien unes proves. La natura et parlava. Tu abraçaves l'arbre i et deia coses. Ah, sí, eh? Sí. O un gos que et trobessis per allà al mig. O una pedra. Les pedres parlaven. Jo me'n recordo que li vaig preguntar. Però què vas prendre? El xaman, no. El xaman que em va fer fer això, li vaig preguntar, i si no em respon la pedra, què faig? Clar, no sé, jo m'he enfilat a molts arbres, no n'he abraçat mai, i a més trobo que hi ha com una mania a abraçar coses a dels gossos. Als gossos no els agrada que els abracin. No? No. Ah, jo pensava que sí. De fet, a mi no m'agrada. Al teu gos no li agrada, hi ha gossos que sí. T'ho imagina't, no? Que... No. Hi ha molts gossos que no els agraden. Moltes persones, a mi no m'agraden les abraçades. Ja. I a mi sí, però no, no hi ha manera que van fàcil. En el cas dels arbres, imagina't, no? Jo te'n faig una recarga. Una persona desconeguda ve i t'abraça. Oh, no, m'han desconegut, no. Quina por. O 200.000 persones que porta, venen i ja t'abracen. El tema és que porten beneficis per les persones. I no pels arbres. No, no sé, mira, sí, Blanca Serra, hola, bon dia. Hola, bon dia. Vostè és una persona que du a terme aquesta pràctica d'abraçar arbres, oi? Ja sí, ja fa temps. Per què ho fa? Quins beneficis té? Bueno, em relaxa. No vull dir que estigui constantment abraçant els arbres, però a mi em relaxa, em dona pau. Clar. Mm. També. Però, vull dir, podria abraçar amb una altra, no sé, una altra cosa, però els arbres donen pau. És una cosa que fa molts anys que es fa, no és nou d'ara. Mm-hmm. Ara, per exemple, hi ha una crítica en aquest cas a la gent que abraça arbres perquè un ajuntament de Cantàbria ha dit que la gent fa malbé l'escorça i se n'emporta més trossos de record. Bueno, no ho sé. A la millor Cantàbria ho fan, però jo no he vist mai ningú... Però creu que és perillosa pels arbres, diguéssim? No, aquestes abraçades que nosaltres fem, o la gent com jo que ens abracem els arbres, no hi ha cap perill. Passes un arbre amb molt de carinyo, no li dones cops, és una abraçada. Clar, és que el problema, ni has de donar no un cop, abraçada. Ni has de donar res. Que el problema clar no és una abraçada, el problema és quan són 200.000 persones que abracen l'arbre. Clar, que és el que ha passat al bosc de Cabezón de la Sal, que és un espai natural protegit, amb que té com a 900 sequoies, la gent va a veure els sequoies i s'abracen els sequoies. Clar. Què passa? Que al final la saba no pot pujar per l'escorça, que és per on puja la saba, i a més, no només això, sinó que trepitgen el terra tantíssima de gent que va a abraçar 200.000 persones l'any, que trepitgen allà on hi ha sequoies, això fa també que sigui nociu pels arbres, no? Encara que no s'han partit l'escorça, sí, tampoc deu ser massa positiu que hi hagi tanta de gent, no? No sé, no respon una moda, no sé, una jo, moda no, en no, això? No. No? Jo, això no és cap moda, és es diu arboteràpia i no és cap moda, això fa 100 milions d'anys que es fa, no és una cosa nova d'ara. I jo crec que això, sí, és una cosa ancestral, no és una moda d'ara, eh? Mm. No. Busqueu informació. Pues vostè abraça l'arbre, diguéssim, i el que sent és com una pau interior. Pues sí. Com l'abraça? Vull dir, una abraçada normal, no... Normal, dir, normal. Tot el cos toques, en contacte. És que només que el toquis amb la mà, ja en ties prou, tampoc és que de qüestió de... No, només que toquis un arbre amb una mà, jo el que hi crec, pues, em dona aquesta pau, aquesta energia, que és el que busco. Quanta estona està abraçada a l'arbre? Res, és un moment. Només toca l'arbre ja... No cal que m'estigui mitja hora ni... No. Que va, és un moment. Clar. Perquè realment, si hi creus, és que és un moment. És tocar l'arbre i sentir immediatament aquesta energia. Però què vol dir creure? Bueno, a veure, si ho dius, home, quina cosa més absurda, no? Ara m'he d'abraçar amb un arbre, què em dirà l'arbre? Ja. Evidentment, aquell dia, aquell arbre no et dirà res, eh? Ara, si tu estàs predisposada i creus i penses que l'arbre et contestarà, pues, és per com una persona que li parla amb un gos. I què li ha dit l'arbre? Pues no sé. Vostè hi creu? A mi no em diu res a l'arbre, només em dona pau. Ja. Jo no parlo amb l'arbre, em dona pau. Sí, és una sensació. Molt bé, bueno, no. Pots parlar-hi. Sí, sí, no. Res més. No, escolta, si et genera pau i et beneficia, res a dir, en aquest cas. Exacte. Sí, home, ho seguiré fent. Té raó que està estudiat que la natura ens aporta pau. Sí. Això la neurociència ho té supercomprovat. I tant.
I moltes teràpies estan. El problema és que nosaltres no aportem pau a la natura. Això. Aquest és el problema. Bueno, això sí. Ja no ho sé. Jo penso que jo quan ho faig, no, que aquell arbre no se sent de disgust perquè no li faig cap mal. Ara, no sé, si no, amb les sequoies no... és una altra història... Pues no sé, si és un mateix arbre, no vull dir que si hi ha sempre el mateix arbre, clar, jo no m'abraço sempre el mateix arbre. Aquí vaig jo. Ojo. Aquí vaig jo. El problema no és que ens abracem els arbres, sinó que hi ha pocs arbres. D'acord. Si en tinguéssim un per cadascun, no els hi faríem mal. A la ciutat no hi ha arbres. Exacte. No, perdona. A un plàtan. No, perdona. A la ciutat de Barcelona hi ha tant d'arbres com persones hi ha. Està calculat. Però al·lergènics. El que passa és que... t'abraces i surts allà amb els ulls vermells. No, o et cau a sobre, perquè clar, el problema de la sequera és que, a més, no estan regant els arbres de Barcelona. Ara. I des que va començar l'any n'han caigut 160 es darrer ahir mateix. Millor no t'abracis. No t'abracis per si de cas t'acaba a sobre, no? Però, a més, una vegada que decideixes tenir arbres a la ciutat, s'ha de tenir cura d'aquests arbres. Ja. Aquest és el problema, no? Que si tu vols estar envoltat d'arbres, t'has de fer càrrec. El que volem és un contacte amb la natura, llavors això vol dir que tenim unes ciutats cada vegada més desnaturalitzades, és a dir, hem buidat de natura. I una manera de pensar també molt desnaturalitzada, trobo. Molt pensada com si fóssim tots humans i tinguéssim les mateixes necessitats que les persones i una mica de pel·lícula Disney. Home, és que aquesta música que està posant el Cesc, no entenc aquesta música, Cesc, vull dir, una cosa més animadeta, són 2:15. Us proposo una solució. I si li posem una funda a l'arbre? No. Deixa l'arbre en pau. Arbres que estan vestits, Hi ha arbres vestits, N'ha vestit algun, vostè, Blanca, d'arbre? No, de vestit no, Vestit encara no, però n'he vist, N'he vist arbres vestits. Com? Amb ganxet d'aquells? Sí, que van... Sí, i tant. Amb ganxet, sí. Perquè no passi fred. Així a l'arbre no li passa res, el podem abraçar. No? Ara, val, deixa l'arbre en pau. A mi... També dic, escolta, algú que renti. Deixeu estar els arbres, ja. No, algú que renti aquesta funda, també et dic, Perquè a tothom ens abraçarem. Bueno, sí, està clar. No. Jo no m'abraçaré amb un arbre en funda. No, perquè llavors no... Per mi no, jo no tinc contacte. Però no, exacte. Home, no discriminem els arbres. Gràcies, Blanca, per el seu testimoni. Que vagi molt bé. A vosaltres, que vagi molt bé. Bon dia. Però aleshores, si abans de limitar l'accés a... que és el que està fent, diguéssim, aquest ajuntament, perquè ha dit no deixaré entrar la gent perquè estan desbordant de persones uns boscos que no hauria d'estar-ho. Aquí també haurien de posar, diguéssim, peatges als boscos? No, més que peatges, primer, prou d'intervenir en la natura. Prou. O sigui, prou d'anar a abraçar arbres, m'està molt de greu. Què és això de pensar que el que tu necessites és el que necessiten els arbres? Aquesta gent que fa turonets de pedres per fer-hi fotos, no? Saps aquesta cosa? No, què és això? No? Però queda molt cuqui, està de moda. Però fins a on? Intervenir què és? Aleshores no hi anem? No caminem? No. Què fem? Mira, fins i tot et diria que sí. És a dir, però els turonets, tornem un moment als turonets. Això altera la fauna, la flora, altera la biodiversitat, fa que animals com, per exemple, els llangardaixos o les molses que fan servir les roques com a refugi des del moment que els trastoques tot allò... I trepitjar també, no? Caminar també. Exacte. I jo crec que si estimes la natura, jo vaig per aquí, si estimes la natura, mantingues-te lluny de la natura. No t'hi acostis. És a dir, res de turisme rural, res d'anar a caçar bolets, res d'anar a veure la neu, si és que torna a nevar mai més, que supos que... Oh, però aleshores viuríem d'esquenes a la natura. Sí. Home. No d'esquenes, però d'una altra manera. És a dir, l'altre dia vaig veure un anunci. Interessant, això. Em sembla que era dels ferrocarrils, que era un anunci per anar a veure un parc natural. No recordo si era d'Aigües Tortes, si era del Pirineu, no recordo quin era. I jo pensava, no hem de fer turisme justament en els espais naturals. Hem de deixar la natura en pau. És que perquè funcioni la natura, nosaltres al final som una marabunta per la natura. Però és que la necessitem, Jo estic d'acord amb això, però necessitem la natura també. Per tenir una qualitat de vida. Sí. O la portem a casa o anem allà. La portem a casa, però tenim cura. El que no pots fer és plantar arbres i després desentendre't absolutament com és el que està passant ara a Barcelona, segons el meu punt de vista. I si limitem l'accés de la gent? Jo peatges no hi estic a favor, perquè si no el que fas és discriminar la gent que no pot pagar. Clar. Això no estaria bé. I no només això, s'estàs donant una mentalitat de que si han pagat per accedir-hi, tenen uns drets sobre el lloc ja visitant. Però i si posem un tiquet màtic allà a l'entrada del parc? Que agafem tanda. No, però limitar el nombre de persones que poden visitar el parc. Això
això. Sí, a tot arreu s'hauria de fer, però pagar no, perquè si no tens aquesta mentalitat de turista, no? Aquesta mentalitat de consum. Com que jo he pagat, puc fer el que em doni la gana aquí de dins perquè he pagat un preu per això. Sí. I per tant, i després una altra cosa, també es dona la sensació de que com que tens diners per anar-hi, no? És a dir, que la gent que té diners té més drets que la gent que no en té, no? És a dir, són aquestes dues idees que es donen. Jo també diria repartir-nos una mica. No cal que anem tots a l'arbre de les sequoies. Vull dir, trobo que hi ha prous arbres al país com perquè ens puguem repartir bé, no? I clar, el problema és l'escala. És que és això, es posa de moda. Tothom vol anar al volcà de la Garrotxa, no? La Fageda del Jordà. Home, de volcans n'hi ha menys, això és veritat, però... Volem anar-hi perquè tothom hi va. És a dir, aquesta cosa de fer el que fa tothom, perquè ho fa tothom, només per aquest sentit, les selfies, no? És a dir, fes una selfie allà on hi va tothom. Sí, vale, però tu, és a dir, ja entenc que el mes d'agost no vas a la cala que va tothom a Mallorca. Perquè no hi pots anar, perquè està rebentada de gent. Rebentada de gent, fent-se fotos com si estiguessin tots sols en una cala verge. Això també. Això també. Però bé, que hi aniries si poguessis? No. No hi aniries? Si estigués sola, realment, sí. És clar, és que ja no es permet estar sol en lloc, no? És a dir, i a més, des del moment que estàs... Tu no hi vas, tu vas a Mallorca a l'agost, no vas a la platja... Mai de la vida. Evidentment, no, jo no surto de casa a l'agost, no t'hi pots anar. Vas a Mallorca, et tanques allà a casa... Més o manco, sí, no, anar amb aquestes quatre platgetes familiars que ja naixem... Ella fuig de Mallorca, a l'estiu. A hores intempestives, clar, és que t'has d'adaptar a la massificació, no?, al final. I sobretot això, és a dir, crec que tenim molt poc respecte per la natura, perquè part del respecte per la natura és no intervenir-hi. I això és una cosa que no mos entra dins el cap. I no mos entra des del moment que estem explotant aquesta natura per fer turisme, per fer, doncs, això, les nostres coses guais que queden bé a les xarxes, etcètera, etcètera, no? Jo crec que s'hauria de generar la figura de la influencer que va on no ha anat ningú abans i que es posés això de moda. Ves i on no hem anat. No, era una bona idea, no, per la Llucia. Però no posis mai la ubicació. D'acord. Perquè sí, si no, bona, hi anirà bona. Tothom, no? Clar, perquè si no, generem la moda. Clar, sí, però ja que queden molts pocs llocs d'aquest. No? No ho sé, jo crec que n'hi ha d'haver-hi més. Segurament no els coneixem, és impossible, no? Bueno, és el territori que, és ampli. En el cas, per exemple, d'Unilla, qui viu allà sap aquí, trobar els racons. Però una altra cosa, no s'expliquen, per què has de demostrar que ja has anat a un lloc? És a dir, per què has de donar proves de que has estat allà? No cal, és a dir, guarda tot tu, no importa que facis fotos de tot, no importa que ho compartesquis entre cometes, perquè això no està compartint. Jo he vist gent arribar a un lloc, després de caminar mitja hora, que la Pilar, per exemple, a Menorca, arriben allà, fan la foto i se'n van. Clar. És que ni es banyen, Se'n van, ja hem estat, ja l'hem vist. A veure, però no frivolitzem, perquè compartir és un dels grans plaers de però la no vida. Però no estàs compartint res. Estàs ensenyant, estàs mostrant, estàs volent ser... Estàs exhibint. Quan a tu et fa feliç una cosa, compartir-la et fa doblement feliç. Compartir-la, jo no dic que ho fiquis allà a les xarxes socials, Mira. Però sí que li escrius a algú i li dius, he anat a un lloc tan maco. És que si no ho comparteixes, és mitja felicitat. Per la teva gent pot ser sí, però escolta, aquest estiu, per exemple, no? La gent que se'n va de vacances, tu creus que estàs compartint les teves vacances? No, si tu et toca fer feina a l'estiu, quan veus les fotos dels altres de Tailàndia o veus les altres a Mallorca, és igual. Dius, ostres, jo no està compartint les vacances. Ja. Està mostrant les seves vacances i està vantant-se de les seves vacances, però no les està compartint. És que torna a ser l'escala, el problema. Però és veritat que a vegades, jo, per exemple, ho faig perquè ma mare així no em truca, saps? Ah, així bona. Ja queda resolt el tema, ja veu que estic bé, tot va bé. Sí, li pots enviar un WhatsApp, també. Pot ser més íntim, no? Poden tornar a la intimitat. En vez de generar una mica de cosa. I després es generen també situacions, raó, perquè gent coneguda teva que veu que estàs allà, diu, jo també, sí. Quedem, fem un cafè. Això és el pitjor que pot passar, però de vegades no, passa que, per exemple, vas a un lloc i diuen, ai, si estàs aquí, vés a menjar aquí, que està molt bé, que fan unes costelles veus? De xai. Clar, compartir suma. No ho sé, el que passa és que és això, no? Jo crec que hi ha modes, com per exemple abraçar els arbres. Es diu que no són modes, jo crec que sí que hi ha una moda de... faig una fotografia abraçant els sequoies de Cabezón de la Sal per després que tothom vegi que estic abraçant un arbre i això genera doncs, malaltia, com unes necessitats d'abraçar arbres. Jo trobo que és gent molt valenta perquè tu no saps com jutjaran aquella imatge la gent que la vegi, no? Ara i tu vas allà i fas la foto i jo estic abraçant una sequoia. No, una vegada vaig anar a Suïssa, em vaig trobar allà al costat del llac un bosc, vaig travessar-lo perquè era un camí més ràpid i era el vespre, em vaig estar tota gent abraçant arbres i em va fer una por allò, vaig pensar, però aquesta gent aquí... M'estranya. Vull dir que no saps mai què hi ha darrere d'una abraçada d'un arbre. Té raó, era Blanca, aquí hem parlat amb ella, se'ls deia Blanca? La Blanca, sí. La Blanca. Jo crec que té raó que donen pau als arbres. Però donen pau
passejar-hi entre els arbres. Un cotxe també. Tu t'abraces a un cotxe, que no es mou. També et dona pau. Si tu hi creus... Et dona pau? Segur. Si tu hi creus... A tu et dona pau un cotxe? Ara ho provaré. I segur que si jo hi crec, em dona pau. Jo m'abraço allà a un home a la roda. Passejar pel bosc dona pau. Jo crec que la calma de la natura dona pau. Contemplar la natura dona pau. Clar, els banys de bosc, això que diuen, és veritat, està present als boscos. Això és una moda, és evident que és una moda. Home, no. El que no dona pau és fer el que fa tothom i fer cues per anar allà on va tothom. Això, no cal abraçar-se a cues, només que passegis pel bosc. Mira, preu d'un bany de bosc que acabo de trobar aquí a primera d'allò, 40 euros. Però per què s'ha de pagar per un bany de 40 euros per anar a abraçar arbres. Ja podeu anar pagant. Samantha Villar, Llucia Ramis, gràcies. A seguida, els temes pendents.